Deixeu-me en primer lloc que doni les gràcies a tots els que sou avui aquí vinguts d'arreu de Catalunya, dels països catalans. Avui em diuen que som més gent que mai, som entre 8 i 10.000 persones que avui han volgut ser aquí acompanyant a la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquest 11 de setembre. Enguany, com cada 11 de setembre, som milers i milers els que venim aquí a prop de l'estàtua de Rafael de Casanova, sortim al carrer, com diria Oriol Junqueras, per homenatjar i per recordar aquells barcelonins que no es van deixar vèncer, que van voler resistir, fins i tot que van entregar la seva vida no només per la llibertat de Catalunya, perquè aquí també van caure dues torres, va caure la llibertat i també les institucions de Catalunya, sinó que a més van entregar la seva vida en contra de la vanitat i en contra de la violència dels castellans sota el crit de viurem lliures o morirem. Enguany també hem celebrat, commemorem un altre centenari, en aquest cas el de la Setmana Tràgica. En aquella ocasió el poble maltractat va donar un cop de puny vigorós a sobre de la taula i es va llançar al carrer en el que podríem dir va ser una autèntica revolta popular, no només en protesta d'una ignominiosa guerra com el Marroc, sinó en contra d'una Barcelona on encara hi havia gent que moria de gana mentre altres morien d'indigestió, en contra d'una Barcelona en la que es vivia encara una arcaica i putrefacta restauració monàrquica, en contra d'una Barcelona en què encara s'explotaven nens a les fàbriques. Demà passat, com s'ha dit, salvant les distàncies, però també milers de ciutadans d'un petit poble del Maresme, d'Arenys de Munt, estan cridats a anar a les urnes a llançar un pols, un autèntic desafiament a l'Estat, en forma d'una consulta popular que s'empara amb un dret fonamental com el de la llibertat d'expressió, amb un dret com el de participació política, amb un dret com el dret democràtic a decidir, que com deia no fa massa temps Ibarretxe aquí a Barcelona, és no pas un dret nacionalista o independentista, és el dret democràtic, és el dret democràtic per excel·lència. Els espanyols s'han posat tanmateix molt nerviosos. De fet, ens han donat una alternativa. Han dit o Espanya o les urnes. Ens han dit Espanya o la democràcia. I nosaltres hem dit Catalunya i la democràcia i, per tant, milers i milers d'arenyencs, de la bona gent d'Arenys anirà a votar. Fins i tot davant de l'insòlit i surrealista espectacle que suposa veure com els fatxes aniran a desfilar i es manifestaran lliurement i en canvi els demòcrates i els independentistes ens llencen la Constitució pel cap i ens apliquen el Codi Penal. Aquesta és la seva forma d'entendre la democràcia. Aquesta actuació desproporcionada, grotesca, pròpia de qui no té feina. Ja se sap que qui no té feina el gat pentina. Se li ha girat feina tanmateix a l'advocat de l'Estat, perquè l'exemple d'Arenys de Munt s'anirà repetint en molts municipis i en moltes viles de Catalunya i que Santa Llúcia els hi conservi la vista molts anys, perquè una cosa que s'hauria d'haver fet amb simpatia, amb normalitat, s'ha acabat convertit en un autèntic problema pel govern i per l'aparell de l'Estat. I aquí, mentre ells ens volen emmordassar i mentre tenen por a la democràcia, nosaltres donarem un gest de valentia i anirem a votar i votarem sí a la independència de Catalunya. Però això no acaba aquí. No acaba aquí perquè no sé quan, però hi ha un Tribunal Constitucional caducat, un Tribunal Constitucional polititzat, que és objecte de la més grollera instrumentalització política i partidista durant anys, que està dividit en dues trinxeres i en dos nius de metralladores
Popular, que està temptat de dictar una sentència adversa en contra de l'Estatut de Catalunya. Doncs bé, si el Tribunal Constitucional es rifa la voluntat expressada lliurement i democràtica pel poble de Catalunya, si retalla encara més aquest de per si prou esquifit estatut que tenim, un estatut que pot ser bo per una regió d'Espanya però no pas per una nació d'Europa com és Catalunya, la gent d'Esquerra, els independentistes, fins i tot no havent votat aquest estatut que no és el nostre, sabrem donar una resposta. I sabrem donar una resposta contundent, serena, civil, pacífica. La gent d'Esquerra Republicana estarà en l'avantguarda d'aquesta resposta, entre altres coses perquè ens mereix molt de respecte, molt més que els espanyols i a 12 magistrats del Tribunal Constitucional la voluntat expressada pel poble de Catalunya a les urnes. I a més, serem, com sempre, garants de la unitat social i política d'aquest país, perquè això és el que dona autoestima a la nostra gent. I perquè més la història ens ha ensenyat que quan anem junts, que quan anem de la mà, és quan nosaltres som forts i ens en sortim. I tot això demostra, amigues i amics, que quan convé, com diu l'himne, seguem cadenes, que quan convé la gent d'aquest país treu la rauxa i ensenya les dents i fins i tot mossega. No som ni volem ser només un català emprenyat, escarxofat al sofà de casa exclamant-se i queixant-se. Tampoc soc un poble abatut, un poble resignat, un poble que cau en el pessimisme, en el derrotisme desmobilitzador. No som, com diu aquell tòpic, una gent que menja poc i paeix bé. No som una gent que, com diria també aquell tòpic, doncs pensa que el nostre mal no vol soroll. Som una gent, això sí, que de vegades diuen que commemorem derrotes. Jo crec que no. De fet, avui, 11 de setembre, molta gent té aquell sentiment una mica morbós que prega la melancolia. Probablement a mi m'hauria vingut més de gust de celebrar allò, diguem, les glòries catalanes, recordar aquella època en què els peixos de la Mediterrània portaven gravades les 4 barres catalanes al seu llom. Però no ens equivoquem, no ens enganyem. L'11 de setembre per a molta gent no simbolitzem una derrota. El que fem és simbolitzar també un esperit de resistència de molta gent al 1714, que va commoure i que va despertar l'admiració de mitja Europa. Per tant, som gent, amigues i amics, que quan convé traiem la rauxa. Però de la mateixa manera que tenim rauxa, som gent que tenim seny. I de fet, si som independentistes és perquè tenim seny. Perquè la independència és el millor per a aquest país, pel nostre futur, pel nostre benestar, de totes les generacions que després vindran, i per això som independentistes. Per tant, l'advocat de l'Estat i tots els advocats de l'Estat que puguin venir al darrere, el Tribunal Constitucional, el nacionalisme espanyol d'esquerres i de dreta no faran més que, com deia el Gerard abans, donar-nos la raó. Donar la raó i reforçar l'estratègia d'una esquerra nacional, d'una esquerra republicana de Catalunya que fa anys que ho té clar. L'independentisme, a partir d'ara, no pot fer res més que créixer, perquè quan cauen definitivament les màscares d'aquest estat, d'aquesta Espanya imperial, disfressada d'estat autonòmic, que ens condemna a ser una província política i una colònia fiscal, la gent respondrà. Això sí, la pilota no està en la nostra taulada. Els independentistes van fer un esforç ja fa anys per mirar d'allargar la mà a l'esquerra espanyola, per transitar a poc cap a un escenari de més poder polític, de més autogovern, a canvi d'un estatut potent i ambiciós. I això no ha estat possible.